El llibre que us recomano es diu Lost in Translation, de Ella Frances Sanders. És un llibre que recull un seguit de paraules que no es poden traduir a cap altra llengua, que només tenen significat a la seva llengua. Veiem-ne un exemple. Sabíeu que la paraula komorebi del japonès la utilitzen per definir concretament la llum que es filtra a través de les fulles dels arbres? Doncs com aquesta i moltes més, en aquest llibre. Per aquest Sant Jordi recomano La pesta, d'Albert Camus, perquè en el context en el que estem val la pena llegir aquesta història, aquesta novel·la, i comparar moltes de les reflexions que es fan amb la situació actual i adonar-nos que moltes coses no han canviat tant. Bé, el llibre que recomano és aquest, és La trampa de la diversidad, de Daniel Bernabé. És un llibre que parla sobre la societat en la que vivim, una societat que l'autor defineix com molt individualista i on les reivindicacions que tenim tots com a la societat estan dividides unes de les altres i competeixen com en un mercat de la diversitat per veure quina té més veu o quina té més presència en els mitjans. Llavors això per l'autor té una sèrie de problemàtiques derivades que en aquest llibre aborda com s'ha arribat fins aquí, quines són les causes d'aquesta situació actual i també explica com l'extrema dreta ha aprofitat aquesta situació per tenir més presència. Aleshores, jo crec que aquest llibre va bé en un moment de reflexió on parem del nostre dia a dia atrafegat i pot ser el confinament un moment per reflexionar i per debatre. Aquest Sant Jordi us vull recomanar un llibre d'Emil Malouf, l'autor de Lleó a l'Africà o Les escales de Llevant. Es diu El periple de Baldassare. En aquest llibre trobem Baldassare Embriaco, un comerciant genovès. Ens trobem al segle XVII i a mesura que es va acostant la data fatídica de 1666, que és l'any de la bèstia, ell troba que cada vegada li apareix més gent curiosa, sinistra inclús, que li demanen tots per un llibre que es diu La revelació del nom ocult, que és el llibre que en teoria pot evitar l'adveniment de la bèstia. Finalment ell decideix emprendre un viatge per buscar aquest llibre, juntament amb el seu nebot, i el dia abans de marxar enceta un diari, que és justament El periple de Baldassare, que és el recull d'aquest diari. Si us agraden les aventures de viatges i ara que no podem sortir de casa, doncs aprofitem per viatjar amb les paraules d'Emil Malouf. Com cada Sant Jordi tornem la gent de la redacció del Fet a Sant Feliu a fer-vos recomanacions literàries en aquest dia tan important per tots els catalans i les catalanes. Com ja sabeu també, l'any passat vam treballar i força la qüestió del Sant Feliu del 1939 en relació a la seva ocupació per les forces franquistes i en aquesta ocasió us voldria recomanar un llibre que està en relació amb tot això. És aquest, es diu 4 dies de gener, de Jordi Sierra i Fabra. És aquest el primer cas d'una sèrie de l'inspector Mascarell. Es tracta concretament sobre l'intent de resolució per part d'aquest inspector al llarg dels darrers 4 dies de la República de Barcelona d'un doble cas d'assassinat i de prostitució de luxe. I res més. Us desitgem que passeu un dia feliç de Sant Jordi, com sempre, amb aquesta excepcionalitat del confinament, però sempre acompanyats de la literatura. Jo per aquest Sant Jordi 2020 m'agradaria recomanar-vos el clàssic de George Orwell 1984, en el qual descriu un món alternatiu on estàs vigilat 24 hores al dia o estàs controlat i mai acabes de saber si els actes que fas els fas per voluntat pròpia o els acabes fent perquè t'hi han portat fins allà perquè els acabis fent. Així que crec que és un bon moment per tornar-lo a rellegir o llegir-lo i plantejar-nos certes coses en aquest Sant Jordi, que estem tots tancats a casa, que tenim molt de temps per pensar. Hola, jo us vull recomanar aquest llibre, que és d'Isaac Rosa, i es diu Feliz Final, que va sobre... reconstrueix una gran història d'amor, començant des del final, no? És l'evolució que ha tingut una relació des del seu final fins als seus inicis. Va retrocedint. La gran obra d'Eric Fromm, La por, la llibertat, del que seria, crec, al punt, un dels seus llibres més coneguts. Ja veieu que és un llibre absolutament treballat, que l'he llegit moltes vegades, l'he rellegit, l'he subratllat allò que no es pot fer,
però que que fem alguns de vegades, i és un llibre que el tinc a la tauleta de capçalera i que de tant en tant li faig una llegida. I com us avançava, doncs, la por a la llibertat pot ser un dels aspectes que haurem d'encarar properament, o ja ho estem fent ara, en funció de quin món volem o quin món ens depararà la situació extraordinària en la que estem immersos. Recordeu com eren les notícies abans del confinament? Això és precisament el que trobareu a Un miércoles de enero, de Bob Pop. Una repassada a tots els titulars, a tota la premsa diària, un dimecres de gener qualsevol. Humor, reflexió i conspiranoia en un llibre que us pot fer retornar, almenys per uns instants, allò que anomenàvem la normalitat. Que tingueu un bon Sant Jordi.